Bueno, anem a parlar d'immigració. En primer lloc, l'origen del problema cal cercar-lo als finals del segle XVIII, al llarg del segle XIX, principis del segle XX. Europa, com a fruit d'aquesta revolució industrial, necessita matèries primes barates, necessita nous mercats i se produeix aquest fenomen que tots hem estudiat i conegut com la colonització. Colonització que totes i tots sabem que ha servit única i exclusivament per a expoliar el territori, explotar-lo, aprofitar-se dels seus recursos, invertir en la mesura que a l'estat colonial li interessava i les conseqüències les podem veure avui en dia. Subdesenvolupament, atràs, fam, misèria, abandó i unes fronteres polítiques que es feren, en el cas d'Àfrica, per exemple, és molt paradigmàtic, que se veu claríssimament com serveixen els mateixos meridians o paral·lels o rius o carenes muntanyoses com a límits per a diferenciar distints territoris colonials que després donaran llocs a nacions quan s'independitzen, però que dins viuen cultures i pobles molt diferents, que és molt difícil que se puguen ficar d'acord entre ells, el qual deriva en guerres i en inestabilitat política. Tot això provoca que la gent isca dels seus països a buscar un futur millor. I quan diguem així a buscar un futur millor, volem dir que per una banda els que estan en la misèria, a morir-se de fam, vindran simplement a intentar aconseguir un millor nivell de vida, i els qui pateixen guerres, sequeres, etc., pues quasi per obligació tenen que vindre, no tenen altra alternativa. En realitat és com si estigueren tornant-nos la visita. Nosaltres anem primer a visitar-los a ells i ara ells venen a visitar-nos a nosaltres. Bé, al llarg dels processos històrics s'ha demostrat que no es pot posar portes al camp. Tenim exemples, l'imperi romà i els seus límers, el límit que ells fortificaven per igual que els pobles anomenats bàrbars entraven exactament igual dins d'aquest imperi, o la gran muralla xinesa, i a lo millor és algo que és inevitable. Per exemple, és el que està passant en Estats Units. Els Estats Units intenta frenar la migració de totes les maneres, però és impossible. Claro, si tu eres molt ric, ho tens tot i jo no tinc res, doncs allò lògic és que jo vaig a buscar el que tu tens. Normal, no vaig a morir-me de fam. Bé, a més, hi ha que tenir en compte que la gent que ve ací és gent jove, és gent que està normalment la més espavilada, la més lista, la que és capaç de, val? I per tant, com a tal, gent jove aporta més del que recibeix, és dir, aquesta creença que n'hi ha de que copen la seguretat social, els serveis públics, etc., no és cert. No és cert perquè és gent jove, insistix, que té poques malalties, per tant, tira poquet de seguretat social, simplement per això. O sigui, no és que venen la gent més pobra, més dèbil, més major, iaios, no. Ve gent a aportar. I a més, sabem tots i totes que són mà d'obra necessària, perquè en aquests moments els empresaris van locos buscant mà d'obra, però no sols així en Espanya, sinó en tota Europa. Clar, algú dirà, doncs n'hi ha molts parats. Sí, és cert, però el problema és que aquests parats no volen fer aquesta feina. Val? I si aquesta immigració no vinguera, doncs, per exemple, les taronges no se podrien collir, i això ho sabem tots. Val? I observarem com pels carrers gent treballant, instal·lant línies telefòniques, panels solars, veurem quantitat d'estrangers que estan fent aquesta feina. Bé perquè la gent d'ací no vol fer-ho, perquè aspira i aconsegueix treballs millors, que és lo lògic, i és lo natural, és lo normal, o bé perquè d'alguna manera no accepten aquests treballs perquè estan mal pagats i mal remunerats.
no val a dir, si no vingueren pujarien els salaris, no, perquè seguiria faltant mà d'obra, aleshores la productivitat se ressentiria i per tant el creixement econòmic d'un país i el benestar del país se ressentiria. Per altra banda, també voldria desmitificar el tema dels cayucos. Penseu que la immensa majoria dels emigrants, pràcticament el 95%, arriben per avió. Arriben a un aeroport, tenen el seu passaport de turista, que tenen un permís, com sabeu, de 3 mesos per residir en el país, però el que fan senzillament és que una volta passa aquests 3 mesos se queden exactament igual, convertint-se, clar, en immigrants il·legals, està clar. Però se queden, val? I un altre element de reflexió també interessant és tenir en compte que n'hi ha un 31% de migració que és europea, no tota és sud-americana o és africana o d'altres llocs. Suposa que si s'ordenem per ordre d'importància, vale? El primer país que envia romans a Espanya emigrants a Espanya és Romania, el segon és Gran Bretanya, el tercer és Itàlia, el qual d'alguna manera suposa que ens desmunta un poc o ens saxa un poquet el tema de la migració. El que passa que quan la migració és de dalt, és de rubios, ulls blaus, no molesta, vale? Perfecte. Quan és d'altres races, sí molesta. Bé, en definitiva, i per concloure este xicotiu vídeo, dir que el futur que ens espera és un futur multicultural i multiracial, en una barreja enorme de llengües, cultures, races. I a títol d'epíleg, per acabar, ara sí, cal tenir en compte que, òbvia i evidentment, aquesta integració cultural no és gens fàcil, gens, val? És normal i és lògic perquè costa molt acceptar per posar un exemple, cultures com la cultura magrebí, però també les cultures sud-americanes, exactament igual, i al revés, a ells els costa també acceptar la nostra cultura, la nostra forma de ser i de funcionar. Lògicament això va anar solucionant-se en el temps, perquè cal pensar que els fills d'estos emigrants i els fills dels seus fills i dels seus nets que ja hauran nascut ací en Espanya, seran espanyols de nacionalitat, acabaran integrant-se i acabaran creant un altre model cultural, un altre model social, que serà com una simbiosi de tot el que està arribant. A nivell personal és algo que a mi no em fa massa gràcia, però és el que hi ha i és el que va passar inexorablement, vulguem o no vulguem. I dic que no em fa massa gràcia perquè jo el meu poble el mire i no el reconec massa. Respecte a quan jo era xiqueta, el meu poble ha canviat molt. La gent que arriba no s'integra, no aprèn la nova llengua. Evidentment que la culpa és nostra, és nostra per no parlar-los en valencià. Si es parlarem en valencià, aprendríem valencià, com ha passat en altres etapes històriques, on venia gent castellano parlant i acabant ser el valencià, és el que anomenàvem els xurros, per exemple, manxegos, en un to així un poc despectiu seria aquesta gent aixina, i aquesta gent per integrar-se acabava parlant valencià. Estos emigrants ho farien exactament igual, però el problema no són ells, el problema som nosaltres. En definitiva, que és algo que està ahí, que ha vingut per a quedar-se i que és inevitable. És dir, esta societat en la que vivim o és o serà multicultural, multiètnica, en diferents tipus de religions, diferents cultures, serà aixina o no serà, perquè nosaltres, la natalitat ja sabeu com funciona, com està anant, i acabarem per pràcticament desaparèixer per falta de natalitat. Gràcies per la paciència per haver-me escoltat.